pastissos molt bons. Som de l'escola Claret. La botiga fa 115 anys que hi està allà. Primer ens hem rentat les mans i després hem començat a fer el pastís. La Sara es fa amb el pa de pessic i el pa de pessic es fa amb ous, farina i sucre. Primer hem tret el paper del pastís. El Xavi ens ha ajudat a tallar el pastís tots. La mantega l'hem ficat pels voltants i per dalt. S'ha de fer agafant el pastís i amb una mà agafes el ganivet i li fiques mantega pels costats fluixet, perquè si no, si apretes molt, es fa malbé. Hem ficat xocolata negra amb el ganivet, l'hem fet un forat i li hem donat voltes a ficar la xocolata negra. I li hem ficat sucre. I hem vist una font de xocolata que semblava com un pal perquè baixava molt ràpid. Una font de xocolata que a baix n'hi havia molta. M'ha agradat molt ficar xocolata. Quan queien algunes coses al tablero o al ganivet o a les mans, ens ho menjàvem. La xocolata era molt bona. M'ho he passat molt bé perquè a mi m'agrada molt fer pastissos. De gran m'agradaria ser pastissera.